Aquest projecte consisteix en prevenir els incendis forestals, fem servir els animals, com veieu aquí, ovelles, per reduir el combustible del sotabosc. A la vegada, estem fent una tasca d'educació i sensibilització ambiental de cara als ciutadans, als veïns que viuen en aquest municipi. Aportem també un producte, que és la carn de quilòmetre zero, de qualitat, i també estem valoritzant l'ofici del pastor. La principal aportació social d'aquest projecte és la inserció laboral de pastors que vulguin treballar en aquest àmbit de la prevenció d'incendis forestals, per tant, donar a la població una seguretat davant el risc d'incendi forestal, a la vegada que fem una tasca de conservació de races autòctones, com les que tenim aquí, de fer una tasca de sensibilització ambiental i expandir aquest projecte a d'altres municipis i, per tant, crear inserció laboral. Rebre l'ajut de l'obra social de la Caixa ens permet donar aquest salt qualitatiu per tal de consolidar el projecte des del punt de vista tècnic i d'imatge. Obra social La Caixa, l'ànima de La Caixa.